Benvinguts, amics i amigues, a Plaça Major, en un programa que té diversitat de temes. Atenció, perquè continuem pendents de les gallates i coneixen els seus màxims representants. L'espai musical avui el dediquem a la música italiana. Hi ha un concert que es durà a terme al Teatre Principal en uns dies. També vindran les nostres bruixetes a parlar-nos de com reaccionen els cines del Zodíac quan s'enfaden. Divertit. Però anem a començar per un tema ben interessant, seriós, i en el que, a més, com a televisió volem implicar-nos. D'una banda, parlarem d'un congrés que està promovent la Fundació Isonomia, que es diu, que du com a títol Nous usos del temps per a la inclusió i la cohesió social, i també tenint en compte que divendres és el Dia Internacional contra la Violència de Gènere, d'això parlarem, d'això i de la campanya que du per títol Un home de veritat. Així en tinc dos homes de veritat, i ara de seguida veurem la campanya i ho entendran. Saludem d'una banda Alberto Ibáñez i Mesquita, que és secretari autonòmic d'Inclusió i de l'Agència Valenciana de la Igualtat. Com estem, Alberto? Molt bé, moltes gràcies. I que està preparant-se, anem a parlar de les dues coses, no? Del congrés que es durà a terme el 29-30 a Vila-real, junt a la UGI, i d'altra banda d'esta campanya. Dos coses que van unides i de la mà? Sí, jo crec que sí, no? Jo crec que, per començar per el congrés, jo crec que els usos del temps i, per tant, buscar l'equilibri entre l'esfera pública i l'esfera privada, l'esfera reproductiva i l'esfera productiva, les emocions i la raó, i, per tant, visualitzar tot això, jo crec que aconseguirà una societat molt més igualitària. I al final, si tenim una societat més igualitària, tindrem una societat amb menys violència o amb violència de gènere zero, que és l'objectiu de totes i tots. I incorporem també a Santiago García Campa, ell és director del Congrés, és professor de l'UGI, pertany al Departament de Dret del Treball i Seguretat Social, si no m'enganye, té una ponència en el Congrés també. I la primera de les preguntes seria com naix la idea de dur a terme este congrés. Per què? Bé, el congrés és per un encàrrec de la Secretaria Autonòmica que vol posar a l'agenda pública i dintre del programa d'acció de la Conselleria una línia d'actuació centrada en com organitzar millor i de forma més equitativa l'ús del temps a la Comunitat Valenciana. Es va fixar en la Fundació Isonomia de la Universitat Jaume I de Castelló i tot l'equip de la Fundació estem treballant perquè siga una fita en la província de Castelló i en la Comunitat Valenciana, que arribi a quantes més persones millor i que concite a agents públics, privats, de l'economia, de les organitzacions socials, dels sindicats, també a gent major, a gent menuda, que ens parlen i puguem identificar quines són la situació actual, fer una diagnosi, després els desafiaments principals i, finalment, quines propostes faran possible que això es pugui aconseguir. La idea és conciliar que tinguem temps per a tots i temps de qualitat en tots els àmbits, professional, personal, per a poder educar, per a poder divertir-nos d'oci, etc. I en aquest camí, la igualtat, conforme deia. Anem a veure la primera de les coses, la primera de les propostes, la campanya Un home de veritat, que està presentant estos dies degut al Dia Internacional i que, a més, Secretari Autonòmic aprofita que està avui per Castelló per a presentar-la. Anem a veure el missatge que deu enviar un home de veritat. Claro que quiero conocer antes su opinión. Un hombre de verdad comparte decisiones con su pareja. Això no és més que un estereotip injust. Un home de veritat denuncia qualsevol forma de masclisme. ¿En serio? ¿Qué te parece divertido? Un hombre de verdad no compra mujeres. Mirar el seu WhatsApp? Què dius? Un home de veritat respecta la intimitat de la seva parella. Com que mitja taronja? Un home de veritat vol al seu costat una dona completa. Per a erradicar les violències masclistes, construint relacions igualitàries. Generalitat Valenciana, Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. És curiós perquè abans que començarem a fer aquesta entrevista també parlàvem en Santiago la importància del paper en l'home
per aconseguir que aquesta igualtat siga real, no? Perquè quan mirem les dades i ens trobem que les dones hem de treballar més per demostrar el mateix, cobrem menys, en llocs de responsabilitat tenim pitjor accessibilitat, en qüestions de violència encara tenim aquesta submissió, en molts casos, no? O aquesta dependència, l'aprovació de com anem vestides, que ens controlen el WhatsApp o que se peleen per nosaltres, és com afalagador. Les dones tenim un paper important, però els homes fonamental. Sí, jo crec que el canvi de paradigma en aquesta campanya, que ja ve en l'anterior, no? Que l'anterior era no em toques el WhatsApp, ja feia aquesta transició, no? És que fins ara totes les campanyes institucionals del 25N s'han fet adreçant-se a les dones i especialment adreçant-se a les víctimes, no? I jo crec que qualsevol persona que conega una dona víctima en situació de violència de gènere, no, sap que el que menys li convé és l'atossigament, la responsabilitat de només tu pots eixir del pou, denúncia. De fet, les imatges típiques de les campanyes en l'Ull Morat, les dones no se senten interpel·lades, no se senten en absolut identificades, no? I pensàvem que era important traslladar el focus d'atenció a l'altra cosa, no? És a dir, en un element de violència de gènere hi ha una situació de dominació i de poder on l'home exerceix la violència, no? Per tant, som els homes els únics que podem decidir si l'exercim o no. I per tant les administracions públiques hem de posar ahí el focus, no? És a dir, en dir socialment està mal vist, socialment rebutgem als homes que exerceixen violència contra les dones i els homes també tenim una tasca, no? De col·lectivament dir, ixos no mos representen, no? Vull dir, tu seràs un covard, seràs una miserable, però no eres un home, no? Un home de veritat no controla el WhatsApp com deies, no te diu si te'n pots anar o no de festa a les teues amigues, ni molt menys, evidentment, t'agredís o t'insulta, no? I aquest canvi nosaltres pensàvem que era fonamental. En aquest cas, des de la Generalitat, després ens hem de prendre nota a les famílies i potser la clau estiga en l'educació que els pares donem als fills i l'educació que donem des de les escoles, però des d'infantil fins a la universitat, ¿no? Hay diferentes factores. Desde luego, uno esencial es el educativo. Sí. Pero la clave de todo es poner como referencia relaciones igualitarias. La clave es esa, es decir, que haya una relación de igual a igual y por lo tanto que nadie esté, que no se considere que ningún hombre consideremos que podemos estar por encima de nuestra pareja. A partir de esa clave, para llegar a ella, desde luego, son necesarias estas campañas y es necesario, desde luego, en el ámbito educativo, para que en todo momento se esté construyendo relaciones de igual a igual, porque en definitiva el objetivo final es que mujeres y hombres estemos en condiciones de igualdad. Los datos que has indicado anteriormente, bueno, no hace falta volver a decirlos una vez más, porque son tozudos, ¿no? Podemos ignorarlos o podemos hacerles frente. Entonces, como yo creo que hay que hacerles frente, la cuestión es qué instrumentos y estrategias tenemos a nuestro alcance y son más adecuados para conseguir ese objetivo. Desde luego, uno, que es una inversión, ahí hay una metáfora muy bonita, ¿no? Que es igual que las carreteras son las infraestructuras, ¿no? Territoriales, las nuevas vías de comunicación, la igualdad es una infraestructura social. Pues claro, hay que invertir en esa infraestructura. Nadie pensaría que una carretera, una autovía o una línea de alta velocidad se hace a coste cero. Por lo tanto, si queremos una infraestructura social que nos dé lugar a una sociedad mejor, tenemos que tener en cuenta que es una inversión y que esa inversión la vamos a rentabilizar. Desde luego, un campo de esas distintas estrategias es el educativo. De tal manera que, desde luego en el ámbito público, pero yo creo que hay un trabajo ya sostenido en el tiempo y muy interesante, que desde luego se puede mejorar, pero creo que las escuelas en la Comunidad Valenciana y desde luego en el ámbito de la educación pública lo está manteniendo, pero sin duda eso tiene que venir acompañado por un trabajo en la familia donde existan dos referentes. Por un lado, que la familia transmita ese mensaje de igualdad y por lo tanto, por lo que a mí me ocupa, ¿no? Que los padres sepamos transmitir a nuestras hijas y a nuestros hijos que estamos en una situación de igualdad con nuestra pareja. Y en segundo lugar, que el trato que ellos perciban sea igual, ¿no? Y ahí entra el tema de los roles o los estereotipos, ¿no? Es decir, bueno, hay que cambiar el estereotipo de qué es ser más o menos hombre, ¿no? Yo creo que la campaña va un poco dirigida ahí, ¿no? Es decir, bueno, el estereotipo, el ámbito dominante, eso ya quedó en el pasado, ¿no? Ahí está esa idea, ¿no? Tan llamativa de que
los hombres a veces nos aferramos a un modelo que ya ha pasado, ¿no? Y las mujeres buscan un hombre que todavía no ha llegado, ¿no? Entonces, en ese momento, esta campaña lo que intenta es acelerar, creo yo, ese cambio y, por lo tanto, incidir en el destinatario principal que debe tener en este caso. Que no obstant això, mirem dècades enrere, possiblement les pàgines dels periòdics no estaven plenes de denúncies, tantes denúncies com avui en dia, però realment la realitat era molt més preocupant. Sí que s'ha avançat considerablement el tema de la igualtat, però el que hem de ser conscients és del recorregut que encara tenim per davant, no? Sí, jo crec que efectivament, com bé apuntava, no? Les noves masculinitats, no? Estan emergent cada vegada més, però que continua molt. No? Jo sí que crec que és positiu reafirmar que hem avançat molt. No? Jo una cosa que me preocupa molt és quan se fa el discurs de que la gent jove és pitjor i molt més masclista que fa molts anys. No? Jo sempre dic, quan diuen el reggaeton, no? Pues efectivament, no? El reggaeton té lletres molt masclistes, no? Però que la gent pensa en les seues cases les lletres dels boleros, que no sé jo si no eren masclistes. O d'algunes coples. I per tant, jo crec que n'hi ha també un discurs que ens porta a equívocs. Jo crec que hem aconseguit molts avanços. Crec que això té un perill, és que quan tu creus que has assolit un dret, ja no lluites per a mantindre'l, i crec que això també s'ha vist, i ha hagut repunts en els seus moments, quan s'han vist alguns drets de les dones, com en l'última legislatura, el tema de l'avortament per el ministre de Justícia, un repunte de la defensa, però sí que crec que hem avançat, que queda molt camí per recórrer, moltíssim, les xifres són molt preocupants, des de ben xiquets i xiquetes. És veritat que sobretot les xarxes socials han disparat altres maneres de relacionar-se per a bé, però també per a mal. I crec que això és una cosa que les administracions públiques, i per això avui tenim l'acte de l'IVAG, no em toques el WhatsApp, per a treballar des dels centres educatius aquesta línia, pensem que és fonamental. I anem a enllaçar-lo ara amb el Congrés, que és l'altre motiu d'esta entrevista, els nous usos del temps per a la inclusió i la cohesió social. I investigant en la Fundació Isonomia i en la idea d'este Congrés ens trobàvem una invitació que es proposem que escolten. Bon dia. Veníem a presentar el Congrés Nous usos del temps per a la inclusió i la cohesió social, organitzat per el Govern Valencià en col·laboració de la Fundació Isonomia de la Universitat Jaume I. El Congrés es celebrarà en Vila-real els dies 29 i 30 de novembre i l'objectiu fonamental del Congrés és analitzar els usos del temps per aconseguir una equitat de gènere. També la idea fonamental seria treure conclusions per tal que el govern establisca polítiques en els nous usos del temps per tal de millorar la vida de les persones. El Congreso abordará temas realmente relevantes sobre los usos del tiempo estructurados en 4 ejes: tiempos, conciliación y corresponsabilidad, economía, proximidad y territorio, con personal experto que está generando conocimiento de primer nivel al respecto del ámbito académico y también del ámbito profesional. En el primero podemos destacar a la exministra Carmen Calvo o a profesoras de la Universidad de Barcelona como Teresa Tons y Sevilla como Lina Gálvez, y del segundo a expertas de primer nivel como María Pazos. También contaremos con quienes están avanzando y liderando las experiencias prácticas en este campo, tanto del ámbito empresarial, sindical, como de las organizaciones públicas. Por lo tanto, personal de primer nivel para generar una auténtica agenda que pueda hacer a la Comunidad Valenciana emprender una política pública rigurosa en este terreno. Per tant, fem una crida a totes les persones que puguen participar en el Congrés. Ens agradaria que el Congrés tingués un ressò important en el que és la Comunitat Valenciana, perquè és important també conèixer com les persones anònimes viuen el temps, què fan en el temps i què voldrien fer en aquest temps que no acabem d'aclarir-nos com utilitzar-lo. En aquest sentit, la idea fonamental seria treure conclusions, com he dit antes, per tal que el govern valencià, en l'àmbit del territori, poguera dissenyar polítiques públiques
que en la pràctica també suposaren un lideratge d'eixes polítiques públiques en l'àmbit de l'estat espanyol. Moltes gràcies i vos esperem allí en el Congrés. Clar, com que en el vídeo veiem a Santiago, va ser el testimoni d'este congrés. Usos del temps, que podríem... Li comentava abans de començar el programa, pensava, usos del temps i cohesió, i com una cosa va de la mà amb l'altra, i després pensàvem, clar, les que som mares treballadores se donen compte que es fan hores en el dia i que saber organitzar, distribuir el temps és important, però no només saber, sinó voler saber, y saber qué voler. Sí. Bueno, ahí la invitación la hacía junto con Asunción Ventura, que es directora del Congreso, y justo antes de que fuera nombrada consejera del Consejo Jurídico Consultivo, hubiera sido idóneo que hubiera podido venir ella, pero bueno, no ha sido posible, y desde luego yo con mucho gusto pues hablo también en su nombre. Bueno, claro, ahí el tema del tiempo es apasionante, porque es algo que es una constante en cualquier persona. Y además lo podemos ver como un recurso o lo podemos ver como uno de esos bienes tan esenciales que pasa como con otros, ¿no? Por ejemplo, la salud, que cuando lo tienes no lo valoras, pero en cuanto lo pierdes le das el valor que merece. Entonces con el tiempo pasa un poco lo mismo, ¿no? Si tú dispones de un tiempo bien armonizado, no lo valoras demasiado, pero en cuanto dejas de contar con él, ves realmente el valor de que dispone. Y como es una constante, afecta a todo. Una manera muy fácil de entenderlo, ¿no? Y bueno, ¿cómo puede afectar a la cohesión, al territorio, a la economía, etcétera? Bueno, cuando la canción decía aquello de, ¿no?, 3 cosas prefiero en la vida, salud, dinero y amor, claro, para las 3 cosas necesitabas tiempo, ¿sí? Porque sin él carecían de sentido. Bueno, pues esto es lo mismo. Tanto en el ámbito del ejercicio corresponsable de los derechos de conciliación, el territorio, la economía o la proximidad, la constante tiempo está presente. Por ejemplo, la opción entre desplazamiento o teletrabajo, eso tiene que ver con el ámbito territorial. En la cuestión económica tenemos distintos debates abiertos, ¿no? Por ejemplo, en el ámbito interno de las empresas, presencialidad o eficiencia. La cuestión es estar mucho tiempo en el trabajo o conseguir los objetivos dentro de la jornada de trabajo. O la distribución del tiempo a lo largo de la semana, ¿no? ¿Cómo hacemos para que haya la mayor sincronización posible entre los tiempos? Pues jornadas continuas o jornadas partidas, ¿no?, que te permitan sincronizar agendas pues, con el resto de miembros de tu familia, por ejemplo. Y desde luego un tema esencial que es en el ámbito de conciliar vida personal, familiar y laboral, ¿no? Ahí sí que hay una dimensión de género evidente. Quien no tiene necesidad de conciliar no sabe lo difícil que es conciliar, ¿no? Por lo tanto, yo creo que ahí sí que hay una orientación muy clara en el Congreso y es entender los derechos de conciliación como siempre desde el prisma del ejercicio corresponsable de los derechos de conciliación. Es decir, los derechos de conciliación son un instrumento para quien debe reconciliar necesidades laborales y familiares. El problema es cuando solo las mujeres ejercen esos derechos, ¿no? Por lo tanto, la apuesta del Congreso es poner en evidencia eso, por un lado que es un instrumento, pero que está abierto a pues, quienes son progenitores, ¿no? Y nuestro impulso será a avanzar en el ejercicio corresponsable de los derechos. Que la reflexió així sembla inabarcable, no? Quants fronts oberts si ens posem a reflexionar sobre els usos del temps per a la inclusió, per a la cohesió, però que important i que poc reflexionem a voltes, no?, sobre això. Sí, jo crec que justament perquè com l'espai-temps és allò que està sempre, doncs no se reflexiona, no? Però efectivament és inabarcable. S'ha volcat tot el govern valencià, de fet al Congrés vindrà secretari d'Autonomia i d'Ocupació, la directora general d'Igualtat, d'Inclusió, de Funció Pública, no? Perquè volem donar aquesta dimensió perquè, com bé apuntàvem, un dels objectius del Congrés és el poder dotar-nos d'una estratègia valenciana de nous usos de temps i corresponsabilitat, que de fet en l'última ampliació de l'acord del Botànic s'incorpora com una prioritat del govern, i quan van començar a pensar l'estratègia va haver un moment que era anem a parar, anem a fer primer un congrés acadèmic que posa uns fonaments
perquè pensem que és important, perquè és un tema que no s'ha treballat des de l'administració pública valenciana. Fonaments, vaig a dir, científics, seriosos, d'anàlisi, en profunditat. Sí, jo crec que una de les coses que és important és que no treballem a base d'ocurrències, no? Crec que això ha suposat un balafiament de diners públics brutal al nostre país, sinó que treballem de la mà de les universitats, no? Que són les que ens han d'assessorar i les han de guiar un poc, o ens han de guiar, no? I clar, treballant d'això afectava el tema de si obrim o no els diumenges les grans superfícies, afectava el tema de la jornada, i per això també participen els xiquets i xiquetes, deures sí, deures no, jornada contínua, jornada discontínua, vull dir, el debat està, no? El que és que possiblement mai se posa com un debat sobre el temps, sinó sobre altres coses, no? La regulació de moltíssimes coses, no? Per exemple, en el moment que pugui recuperar-se la ràdio i la televisió pública, el prime time de la televisió, a quina hora el posem, no? Això també és una qüestió de gènere, no? Ara cada vegada pareix que ha de ser més tard, i la gent s'agita molt tard o no pot veure allò que vol. Per tant, abarca pràcticament la mobilitat, la freqüència del transport públic, vull dir, és immens, no? I pensàvem que era important aprofitar que tenim gent molt valuosa a la UGI i especialment a la Fundació d'Eixonomia, no? De treballar des d'un punt de vista científic i després, evidentment, nosaltres posar-li la nostra qüestió política que, evidentment, cada govern li posa, no? I crec que això és fonamental, no? I més buscar l'equilibri. És que és de sentit comú, escoltamos parlar, clar, és de sentit comú, però no ens parem a reflexionar, és de veres, el temps, el devorem i no analitzem de quina manera utilitzar-lo per regla general, no? Jo crec que centrar-nos en el Congrés, com està articulat, què anem a tindre en el Congrés, què anem a poder escoltar o què anem a poder vivenciar, no? Bueno, en primer lugar, sí que nos gustaría aprovechar tu programa para hacer una llamada y una invitación a participar en el Congreso. ¿Qui pot participar? Puede participar cualquier persona con interés. Lo que se va a encontrar va a ser a personal especialista de primer nivel del ámbito académico, pero también del mundo empresarial, con iniciativas que están funcionando para mejorar la gestión del tiempo, del ámbito sindical, representantes de la Administración valenciana y agentes que tenemos que escucharles para diseñar actuación, para que el gobierno valenciano diseñe actuaciones que recojan esas demandas. Por lo tanto, va a encontrar intervinientes de primer orden. Desde luego, claro, en la sociedad del conocimiento prescindir de la universidad no parece una buena opción. Por tanto, vendrá Lina Gálvez de la Universidad de Sevilla, vendrá una componente, María Ángeles Briñón, de la plataforma que promueve los permisos iguales e intransferibles a nivel nacional, de tal manera que los dos progenitores tengan un permiso idéntico y que solo lo pueda disfrutar ella o él. Y también va a venir, por ejemplo, el presidente de la Comisión Nacional para la Racionalización de los Horarios, ¿no? Que está desde hace ya cierto tiempo, bueno, con un trabajo, por un lado, con la comisión creada en el Congreso, pero también con una labor de divulgación, y la verdad es que creo que es una suerte contar con personas que van a enseñarnos, bueno, dónde está el debate actual y qué iniciativas ya se han propuesto, algunas ya se están llevando a cabo y que, en definitiva, suponen un beneficio social. Yo creo que es una oportunidad única. Y después, el enfoque que le queríamos dar era también de mucha eficiencia, ¿no? Porque la eficiencia no solo pertenece al mundo privado, sino que de lo que se trata es de aprovechar los recursos de la mejor manera posible. Uno lo puede aprovechar personalmente, familiarmente o socialmente u organizativamente. Y bueno, esa eficiencia era sobre todo que acabara el Congreso con un producto que sea un informe de conclusiones que haremos entrega pues, a la vicepresidenta y consellera y al secretario autonómico, de tal manera que les sirva como punto de partida para su diseño de la estrategia valenciana al respecto. Yo creo que, bueno, es una buena manera de aliarnos la administración pública, la universidad y la sociedad, también desde luego el mundo económico, para hacernos la vida un poco mejor. Ay, qué grandes palabras. Es la base, no? Tienen una vida un poc millor, una qualitat de vida i la racionalitat en l'ús del temps és important. Així, a més, vivim en una província que, per exemple, hi ha entorns de treball que també afecten a la salut, als horaris de la son o les hores de menjar. Vull dir, l'àmbit és molt ampli. I una volta amb aquestes conclusions,
Des del govern valencià la idea és estudiar-se-les ben bé i promoure polítiques d'acció que siguin efectives, que ahí és on està un poc el cuit de la qüestió. Nosaltres hem dissenyat ja el Pla Valencià d'Inclusió i Cohesió Social, que direm així el Pla Marc, que té 3 eixos fonamentals. Un és l'àmbit de la inclusió, inserció social-laboral, l'accés als recursos i als serveis públics, la nova llei de renda i inclusió social, també fonamental. Un segon bloc que seria l'àmbit relacional, on estaria l'estratègia d'ús de temps, i un tercer bloc que seria l'àmbit territorial, perquè ens preocupa moltíssim les desigualtats que hi ha en la comunitat valenciana entre la gent que viu a la costa i la gent que viu a l'interior, la gent que viu al nord, la gent que viu al sud. I l'espai i el temps. El País Valencià és molt centralista de València ciutat i per tant pensàvem que era molt important que les mateixes polítiques no se poden aplicar a Borriana que a la Vega Baja, no? I tot això treballar-ho. No? I per tant, del Pla Valencià d'Inclusió Social, del Pla VIX, pengen diferents estratègies. Una d'elles és l'Estratègia Valenciana d'Usos de Temps i Corresponsabilitat, que naixerà el document d'aquest congrés, l'elaborarem a través de la Comissió Delegada d'Inclusió i Drets Socials, on cada conselleria, diguem-ne, plasmarà les accions que ha de fer per a complir els objectius que ens hem marcat, que al final és tindre una vida de major qualitat des d'un punt de vista de la corresponsabilitat, de l'equitat de gènere i d'entendre també que en un món com l'actual, en una alta taxa d'atur, el repartiment del treball és fonamental. I jo crec que això és una altra variable que no s'ha posat en l'agenda pública, política, i és que n'hi ha que repartir les hores de treball perquè no va haver molt més treball del que hi ha, n'hi ha que replantejar-se l'edat de jubilació, n'hi ha que replantejar-se moltíssimes coses. No? I per tant jo crec que, diguem-ne, llevar el focus del treball com a centre de la vida i al final la vida ha de ser el centre, no? I el treball, pues la manera en què adquireixes uns recursos que te permeta tindre aquesta vida, no? I aquest canvi de paradigma en la vessant gènere i la vessant solidaritat generacional també, no? Perquè ningú es pregunta als xiquets i xiquetes com s'han d'administrar el temps, total, com nosaltres anem tot el dia locos, pues els deixem a 1000 activitats. Pam, anglès, taekwondo, bàsquet, efectivament. De passo, rematem sobretot a les iaies, no? I als abueles que han de fer-se corresponsables de les netes i dels nets, i per tant també d'una manera de que tot el món tingui el seu temps en l'espai i la forma que toca, no? Al final jo crec que el que busca és equilibrar, com deia abans, l'esfera pública i la privada en un espai comú on el temps el puguem dissenyar un poc entre totes i tots. No? Un treball a llarg termini, vull dir, perquè no ho veig ràpid per a poder-lo dur a terme, però possiblement també siga per la meva ignorància, no?, sobre la temàtica. L'estratègia perquè ahir l'implicació és completa de la societat, vull dir, si apliquen aquestes conclusions, tant empreses com famílies, com escoles, tots hauríem d'anar un poc de la mà. Sí, que és un poc la coordinació, suposa que està a càrrec dels nostres dirigents. Una de les coses més complexes és el temps per a poder executar això, no? Degut a que nosaltres ara mateix estem també en un moment on s'ha començat a dissenyar, ja s'ha presentat avui mateix a la Comissió Delegada la nova llei d'inclusió social, que és una nova llei de renda. Hem començat a treballar la llei de drets socials, la llei de polítiques inclusives, que abarcarà tot l'àmbit social des de la vicepresidència, i aquesta llei ha de regular també el tema del temps. I per tant l'estratègia haurà d'anar a marxes forçades, l'haurem de fer ràpid, no? Perquè si no normativitzem, si no ho legislem, no va haver canvi, no? És a dir, tu no pots deixar a la lliure voluntat de l'empresa les decisions que col·lectivament prenguem. És a dir, si col·lectivament pensem que una societat on s'és més feliç podent estar el diumenge passejant per la platja i per això vol dir que no obrim els grans centres comercials, això ho hem de decidir col·lectivament. I és el món de l'empresa qui s'ha d'adaptar a això. Però al mateix temps no podem fer, perquè és un tema molt complex, com parlàvem abans, que els temes vagin disgregats. Per tant, fa falta que estar tot això compilat en una eina legal molt ampla, on tots els debats, diguem-ne, se posen damunt la taula una única vegada i no estem tot el rato de si hay que abrir los domingos o no, si los niños tienen jornada continua o discontinua. Per tant, és una cosa que hem de treballar. Una altra cosa que ja han fet, per exemple, és el tema d'ampliació del permís de paternitat de l'administració autonòmica, i el compromís està en poder acabar la legislatura, el 2023, equiparant el permís dels funcionaris i funcionàries autonòmics tant home com dona de manera intransferible, no? Que això és un canvi també complet, perquè quan el teu home també ha d'agafar-se la baixa per paternitat obligatòriament, tu ja no eres menys productiva per al jefe casposo que no te contrata perquè vas a quedar-te embarazada, no? Per tant, vas a l'arrel del problema, i per tant jo crec que això és un canvi molt important. Després, i a més saldran les pàgines de l'Actualitat Notícies, de que aquesta gestió del temps en altres països o en altres indrets es du de forma diferent, és a dir, hi ha
possibilitats reals, exemples tenim de canvi, d'altres societats en les que se treballa més des de casa, en segons quins oficis, evidentment, no? Que les baixes per maternitat-paternitat són igualitàries i les durades més llargues, per exemple, de les que tenim ací, que hi ha una major conscienciació i hi ha treball fet, no? Camí a la igualtat i a la cohesió. N'hi haurà lloc per a parlar en el Congrés d'aquests exemples d'altres països, ho heu valorat? Sí, yo ahí volia comentar algo de la pregunta anterior y desde luego contestar a esta otra. Sí que va a haber una presentación de experiencias, por ejemplo, Lina Gálvez tiene una amplia trayectoria y la plataforma para los permisos iguales e intransferibles está dentro de una red europea que le hace conocer las experiencias de primera mano, ¿no? Por lo tanto, esa labor de presentación o de difusión de cómo cuál es el estado de la cuestión actual en otros países se abordará dentro, bueno, pues porque hay que desechar lo que no ha funcionado, pero hay que aprovechar aquellas cuestiones que sí lo han hecho. Claro, ¿cuánto tiempo nos va a durar a ordenar el tiempo, ¿no? Bueno, claro, ahí la visión necesariamente ha de ser diferente, ¿no? Desde el ámbito de un gestor político y desde el ámbito académico, ¿no? ¿Por qué digo esto? Porque a finales de los 90, por ejemplo, en Italia, Laura Balbo saca el libro sobre los tiempos de la ciudad, que se llama Las políticas del tiempo. Desde los años 90 hasta ahora, bueno, pues ya han pasado más de 20 años y ha habido avances, pero claro, el óptimo no se ha alcanzado, ¿no? Por lo tanto, desde un punto de vista social, hay que, desde un punto de vista académico, hay que poner distintas advertencias sobre en qué tiempo se va a conseguir, ¿no?, todos los objetivos que presenten. Ahora, lo que eso tampoco debe servir es para resignarse. Es decir, bueno, es cierto, ha pasado más de 20 años, pero eso no significa, bueno, esto es imposible, ¿no? Desde luego será imposible si no se hace nada. Desde luego será imposible si esto no se traslada a la sociedad. Y finalmente, desde luego será imposible si quienes están encargados en el ámbito autonómico de asumir la dirección política lo ignoran completamente, ¿no? Si estos factores se ponen en movimiento, puede ser menos difícil que no haya ningún cambio. Desde luego será muy difícil si no se pone en movimiento. Bueno, este Congreso quiere volver a mover todos esos factores para intentar ir consiguiendo metas. Estic completament d'acord. Quan jo dia marxes forçades, parle de lo que és l'elaboració de l'estratègia, no de la consecució dels objectius, que evidentment jo crec que una de les qüestions prioritàries del govern és entendre que cal gestionar a mitjà i llarg termini també, no? De fet, el propi pla BICS és fins al 2023. No? Pensem que és molt important no gestionar pensant el temps que dura la legislatura, sinó a llarg termini. No? I un dels encàrrecs jo crec que més difícil que hem posat, no, al Congrés és entendre que no podem exportar el model de temps d'un altre lloc. No? És a dir, que la cultura no podem renunciar a la cultura valenciana, a la cultura mediterrània, en pro d'altres models, perquè no funcionaria. No? Per tant, hem de buscar l'equilibri del que ens suposa ser mediterranis, perquè és la nostra forma de viure, la nostra forma de ser, en una manera d'una gestió del temps més eficient. No? I això és difícil, no? Perquè en absolut triomfaria un model nòrdic de a tal s'és en tal i a les 6 estàs dormint. Així això no tindria cap plantejament. No? És una de les dificultats majors afegides és que no podem exportar d'un altre lloc, sinó que hem de generar, basant-nos en experiències, evidentment, que han funcionat en altres llocs, però tenint en compte que la cultura mediterrània és com és i que nosaltres no volem renunciar tampoc a formar part d'això. No? És apassionant, és apassionant i jo crec que dona per a molt. Vull dir, este congrés no sé si haurà de tindre una segona i tercera. Pues muy probablemente. Sería idóneo, ¿no?, que fuera el inicio, ¿no?, de una reflexión. Desde luego tiene que ser un inicio que permita coger una fuerza suficiente, ¿no?, para lo siguiente. Pero además es un tema muy actual, porque la sociedad compleja produce demandas complejas y contradictorias, ¿no? Ahí había un ejemplo muy sencillo, ¿no? Dice, bueno, cuando el móvil tarda 2 segundos en ejecutar una aplicación es lento, cuando tarda 3 lo quiero cambiar. Claro, lo que pasa es que esos parámetros no lo podemos aplicar a la vida real y a veces no nos damos cuenta y los aplicamos, ¿no? Entonces, bueno, desde luego son factores y cuestiones que se están poniendo de manifiesto, ¿no? O al mismo tiempo el deseo de instantaneidad, ¿no? Lo quiero para allá, sería la expresión, ¿no? Y por otro lado los movimientos slow, ¿no? Claro, entonces
És un contrapunt. Claro, es una contradicción, ¿no? Mira que vivim en una societat així, que podem estar, com ell dia, en un poble de l'interior aïllat, on sembla que tot va més ralentitzat, però estar cara a l'ordenador i voler les coses en un segon. Claro, entonces, uno de los objetivos, no solo del Congreso, ¿no?, sino desde el ámbito académico, es advertir, ¿no?, la existencia de estas demandas contradictorias y, introducir alguna reflexión, ¿no?, que permita satisfacer en la medida de lo posible, ¿no?, aquellos aspectos de los distintos intereses que merezcan una protección pública de acuerdo con los valores que nos hemos dotado, ¿no? Por ejemplo, en nuestro Estatuto de Autonomía y la Constitución. En la medida que se pueda amparar, debe ser objeto de amparo. Pero es cierto que existen demandas complejas para un mundo complejo, ¿no? Y por lo tanto las respuestas, yo creo que ahí Alberto lo ha apuntado, no son complejas sencillas, sino que las respuestas no son sencillas, sino que son respuestas complejas, pero la estructura del Congreso intenta reflejar de alguna manera eso, ¿no?, con todos estos actores implicados en el mismo. De distintas universitats acudixen... Sí, del ámbito académico, por ejemplo, está la Universidad de Castellón, la Universidad de Elche, la Universidad de Valencia, la Universidad de Sevilla. Del ámbito especialista o profesional, experiencias empresariales, experiencias sindicales, experiencias en la administración pública, organizaciones específicamente dedicadas, la Comisión para la Racionalización del Tiempo, distintas disciplinas, ámbito jurídico, ámbito sociológico, ámbito económico. Por lo tanto, eso nos hace ver que es una cuestión multifactorial que requiere, ¿no?, distintas aproximaciones para hacerlo de la mejor manera posible. I apassionant. Repetisc i subratllo, no? I tant de bo que anem un poc en aquesta línia d'aconseguir de forma efectiva poder recollir aquestes experiències, vivències, conclusions i valoracions del Congrés i posar-les en la pràctica de la vida quotidiana, que seria un poc el repte que tenim per davant. Us he d'agrair als dos que hàgiu vingut. A vosaltres. Que vaig a molt bé el Congrés. No estaria mal, tu primer, les conclusions, primer a la conselleria, però no estaria mal que després vinguereu pues estaríem i parlarem de què s'ha après, no? Com una mesura de difusió i de disseminació, aprofitar a les persones que no hagin pogut vindre, no?, tindré la possibilitat de també transmetre-lo mitjançant vosaltres. Te cojo la palabra. Sí, sense cap dubte. Ella nosaltres quan i com l'has replegat, has caído en la trampa. T'esperem, per tant, en altra cosa. I sí que m'agradaria que les últimes paraules, ja que avui es presenta a Castelló un home de veritat i divendres és el Dia Internacional contra la Violència de Gènere, Albert, ens donares un missatge. Jo soc de missatges positius tot i l'esgarrifós del tema del que parlem. I en aquest sentit, igual que en el del temps, sí que s'avança, la societat sí que canvia. Sí, jo crec que hem avançat moltíssim, queda molt per fer i jo crec que una qüestió que és vital és que entenguem que la violència de gènere no és un tema íntim, domèstic i que de portes endins cadascú fa allò que vol i que, per tant, si en veieu, sabeu o teniu constància d'alguna situació de violència de gènere, som la societat els que hem de respondre, no? I especialment els homes, que som els que ens hem de qüestionar que l'agressivitat no forma part de la virilitat i del ser home, sinó d'altres coses, no? I que hem de treballar des de la coeducació, des de ben xiquets, per viure en unes relacions saludables des del respecte i la tolerància, no? I que ahir tenim tots una tasca a fer des del govern, des dels mitjans de comunicació, des de les escoles, la universitat, però la societat en general, no? I jo crec que junts i juntes podrem avançar per un canvi i una societat lliure de violència. La implicació social, que el que està passant en la casa del costat no ha de donar-nos igual. 016, recordem que a més és un telèfon que no deixa rastre i podem fer aquesta denúncia per tal de poder ajudar, protegir, en cas que ens parega que al costat de casa o prop del nostre costat succeís una situació de violència de gènere. De nou, moltes gràcies als dos. Moltes gràcies a vosaltres. I vostès no se'n vagin molt lluny, fem una pausa i seguim.